fa 4 anys que es va crear el Rubimot. El Rubimot és un joc lingüístic centrat en el mercat municipal de Rubí i d'altres comerços per aproximar el lèxic dels aliments i apropar el mercat a tothom. La idea és treballar des de la pluralitat lingüística, per això en els cartells apareix el lèxic en diferents llengües i per l'aprenentatge de la llengua acollidora, que en aquest cas és el català. Va dirigit especialment a l'alumnat d'aula d'acollida dels diferents centres educatius i també a l'alumnat adult que estudia català. Nosaltres creiem en la funció social i educativa que fer el mercat a la gent. Només es ven aliments, sinó que també on ve la gent a fer moltes altres coses a part de comprar. És com una gran casa en la que ens agrada col·laborar en aquestes activitats com el Rubimot. El joc Perpent el català ens servirà per venir a comprar al mercat. Sí, siento que está pensado como el Rubimot, está pensado para aprender paraules que sirven en el cotidiano y que dan una mica de más lenguaje. Generalitat de Catalunya. El govern de tothom.